L'estat espanyol, inicialment la monarquia hispànica, acumula una llarga història de negatives al diàleg. Lluny de recórrer a la negociació, cada cop que ha sorgit un conflicte en el si dels seus dominis, s'ha lliurat a la repressió. El novè precedent el tenim a Filipines. Corria l'any 1892 i Filipines era la colònia espanyola amb el nivell econòmic més alt. Les elits filipines, formades per un mestissatge de xinesos, japonesos i espanyols, van demanar a l'estat espanyol la concessió d'un estatut d'autonomia que permetés al territori autogestionar els seus recursos. En aquell context sorgeix la figura del metge i escriptor José Rizal, que fins i tot viatjaria a Barcelona per a conèixer de prop el moviment autonomista català. Rizal, màxim representant de les elits filipines, seria l'impulsor d'un sistema d'ensenyament que havia d'abastar el conjunt de la societat. Però la reacció de l'estat espanyol, lluny de dialogar, seria la de matar el missatger. Rizal, situat ideològicament entre l'aparell colonial espanyol i el moviment independentista armat Katipunan, va ser detingut, empresonat, acusat, condemnat i afusellat pels càrrecs de rebel·lió, sedició i conspiració. L'afusellament de Rizal, un home culte amb un perfil negociador i pacífic i molt ben valorat per la seva societat, desplaçaria les elits filipines de l'autonomisme cap a l'independentisme. Tot seguit es produiria la invasió nord-americana, que anticiparia la independència. Amb el canvi de domini de les Filipines, que es produïa tot seguit a la de Cuba i de Puerto Rico, Espanya no tan sols perdria la darrera colònia d'ultramar, sinó que perdria una posició d'un gran valor estratègic en una regió en plena fase econòmica expansiva.